que és tan important. D'acord? Anem a fer una molt bona presentació de càrrecs. Gràcies. A veure, doncs, com dèiem, tenim una novetat en aquesta presentació de càrrecs, que ens fa molta il·lusió, que és que els caps de color de primer ja llegiran els càrrecs dels nens i nenes del seu. El cònsol és la Clàudia Martínez. Els representants del menjador són l'Artur Roca i en Martí Amores. Els responsables d'ordre intern, la Mireia Marco i l'Alexia Soucheiron. Els bibliotecaris, en Pau Sant Romà i l'Òscar Jubete. Els delegats verds, perquè els hem canviat el nom i ara no són responsables de medi ambient, sinó que són delegats verds, és l'Oriol Garcia i en Carlos Villalba. Els responsables de meteorologia, la Mària Malmaneget i la Laia Uller. Els responsables d'escacs, la Mireia Rico i la Marina Mainado. Les secretàries, la Georgina Rosillo i la Carla Armengou. I la cronista, que és un càrrec nou, els delegats de Cultura, Joan Païssa i l'Àlex Leta. I la cronista, que és un càrrec nou que s'encarrega de molt escuetament, d'una manera molt curta, informar-nos de tot el que passa a l'escola, des de P3 fins a segon de batxillerat, és la Baiona Casals. Bé, doncs aquí veieu els nois i noies del Consell del color blanc, que avui tindran la seva primera reunió amb el senyor Carmona. També els desitgem que els vagi molt bé el càrrec i que també us ajudin molt a vosaltres amb les reunions que faran, que segur que com sempre seran molt interessants i podrem aprendre moltes coses. Bon dia. La classe Guinardó també ho hem fet entre tots i jo m'he anat anotant entre divendres i avui el que anava sorgint. Destaquem, ells ho han dit i jo hi estic completament d'acord, que estan aprenent a sumar molt bé. Hem començat a iniciar la resta i Déu-n'hi-do, ho hem fet en casos concrets, amb material, amb els dits de la mà i Déu-n'hi-do. El dimecres passat vaig anar a veure'ls a l'estona de natació i hi havia algú que realment era una mica el seu cavall de batalla, que li costava molt i vaig quedar paradíssima de com han avançat tots i sobretot aquests casos concrets que ho feien amb molta il·lusió i em vaig quedar molt i molt parada. El professor Joan també m'ho va dir i penso que és una cosa a destacar i que ho hem de dir, perquè ha sortit i és realment veritat, en tots els aspectes, molt bé, però hi havia algun cas que a l'hora de la natació no s'ho passava massa bé perquè li feia impressió i ara la mar de bé, molt més tranquils. A l'hora de seure bé, ells pensen que han de millorar, i és veritat, però sí que respecte al trimestre passat, quan ho van valorar, jo penso que hi ha menys vegades, ho hem de dir. A vegades ja només amb una mirada, a veure, pensem si estem bé, ja ho van fent. Veus que no només és una cama que penja, sinó totes dues, i sí que ho hem d'avisar, però hem de ser, vaja, són nens de primer, com tu molt bé has dit, encara queda uns quants mesos, i en aquest sentit també han millorat. I ha vingut l'hora de valorar què podríem fer millor, que realment ens costa. I ho han explicat perfecte, han dit que de vegades s'esveren quan ve algú a donar algun encàrrec a la classe, ja, esclar, estaven atents fent l'activitat que fos, ve algú a preguntar alguna cosa, sigui algun altre professor, siguin mainaders, siguin nois més grans, i s'esveren una mica. Costa aleshores de dir, vinga, doncs més tranquils, però en són molt conscients i penso que s'ha de començar per aquí. Si ens n'adonem, doncs ara ens n'hem d'ocupar, més que preocupar-nos, no? I jo penso que la valoració és molt positiva, el treball per projectes també a l'hora d'iniciar, com ha dit la Dolors, hi va haver un cert rebombori, però una vegada iniciat, doncs, hi han trobat gust, estan investigant moltíssim, estem traient unes conclusions molt positives i n'estem gaudint, que això és el que és més important. Molt positiu. El meu càrrec. Els meus càrrecs són encarregat del noticiari i encarregat del llatí i jocs didàctics. Consisteix en posar les
Molt bé. La Gisela? El meu càrrec. Els meus càrrecs són encarregada del material i encarregada de la pissarra. El càrrec del material consisteix en repartir els fulls i anar a buscar els retoladors. M'ha agradat molt perquè jo crec que ho he fet molt bé. M'agradaria tenir el càrrec de cap de taula. Molt bé, Gisela, i l'has aconseguit? Sí. Doncs avui ja sabem una cap de taula que tindrem. Molt bé, Gisela. Els meus càrrecs són encarregada del material i també de filosofia. El càrrec del material consisteix en repartir els fulls i no els podem rebregar, perquè si no sortiran a l'àlbum arrugats. A mi m'ha agradat molt perquè quan arxivem sempre repartim. A mi m'agradaria tenir el càrrec de suplent. I serà suplent, Chantal? Sí. I el suplent fa tots els càrrecs, Martina de Déu, infermera i encarregada d'informàtica a Albert Todres, encarregat de la pissarra. Anna Montosa, encarregada de jocs i escacs. Arnau González, representant del menjador. Ana Garcia, bibliotecària. Rubén Flores, cap de corda i encarregat del vestidor de la piscina. Irene Sillero, encarregada d'educació física. Sergi Palau, encarregat del material. Álvaro López Casorio, cap de color i encarregat de la classe d'anglès. Molt bé, Álvaro. Ara tu et poses al costat d'en Sergi. Molt bé. Pau Salvívar, cronista. Ariadna Vallejo,